Manifesta a favor de la diversitat lingüística. Avui celebrem el Dia de les Llengües Maternes i us volem llegir un manifest a favor de la diversitat lingüística perquè prenguem consciència sobre el valor de la diversitat. En un món cada vegada més interrelacionat, el respecte a les identitats culturals i lingüístiques és una garantia del pluralisme, la democràcia i la pau. Avui dia al món es parlen moltíssimes llengües. Les paraules que formen una llengua ens serveixen per comunicar-nos amb els altres. També ens serveixen per pensar i ordenar les nostres idees. Reconeixem que cada comunitat té característiques culturals pròpies i formes de vida que constitueixen la seva identitat. Creiem que és necessària una harmonia entre la diversitat cultural i la universalitat. Hi ha llengües que les parlen grups reduïts de gent i que són poc conegudes, però igual d'importants. Afirmem que la diversitat lingüística és l'expressió més valuosa de la diversitat cultural. Proclamem que totes les llengües són iguals en dignitat. Cal respectar i valorar totes les parles del món. I demanem a totes les comunitats lingüístiques que reforcin la seva autoestima i que es mobilitzin per defensar els seus drets lingüístics. És per tot això que avui celebrem el Dia de la Llengua Materna. Moltes gràcies.